La primera temporada de Julio Manrique al capdavant del Romea comença amb l'estrena de la seva obra, Llum de guàrdia, humor i misteri al voltant del fantasma de Margarida Xirgu. Julio Manrique debutava ahir a la nit com a director artístic del Teatre Romea i ho feia amb una obra de creació pròpia, escrita a 4 mans amb Sergi Pompermayer, amb qui matava els nervis abans de la funció. Nerviós, il·lusionat i, mira, molt content. És una festa per celebrar que comencem alguna cosa. I aquesta cosa l'ha volgut començar amb l'equip d'actors que l'ha acompanyat en el seu periple com a director teatral, els quals també ha implicat en tot el procés de creació de l'obra. Plantejàvem improvisacions, escrivíem, seguíem improvisant, seguíem escrivint fins que va aparèixer la història. Una història que gira al voltant del mateix Teatre Romea i del fantasma de la Margarida Xirgu. És un acte d'amor cap al teatre en general i cap a aquest teatre, que és una mica el teatre, perquè és un dels més antics, si no el més antic de Barcelona, en particular, i a sobre és un teatre amb fantasmes. Diu que hi passen coses estranyes al Romea, que hi ha fantasmes. Fantasmes? Sí. Malgrat ser una comèdia, no té una visió molt plaent o naïf de la vida, el que volem explicar és que, malgrat que tots tenim els nostres fantasmes que moltes vegades no ens deixen avançar, val la pena viure i val la pena intentar ser el més feliç possible. Fas una feina molt estressant. Sí, de feina molt al cap. Però els personatges de l'obra no són feliços i busquen el llum de guàrdia que, com en el teatre, els ha d'il·luminar en la foscor de les seves vides. La seva recerca de la felicitat genera un seguit de situacions tragicocòmiques que se succeeixen a un ritme trepidant, amb un munt de picades d'ullet cinematogràfiques i constants al·lusions a l'actualitat. Estàs emprenyat, Indignat, això és el que estic indignat. Finalment, Julio Manrique li diu adéu al fantasma de la Xirgu i s'instal·la amb valentia en la direcció del Romea.